Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, vull felicitar, evidentment, que la cara visible de la plataforma avui, però que no és l'única cara, ni tampoc la més visible, no? El company i amic Josep Maria Guasch, que en lluites sindicals a l'ensenyament havíem coincidit i que ha fet, com no esperàvem menys d'ell, una magnífica defensa dels posicionaments de la plataforma. Però, evidentment, això no seria possible si no hagués tingut tanta gent. No és cert, és cert. Això no hauria sigut possible si no hagués tingut tanta gent al darrere. En algun moment algú va dir és que en determinades zones de la ciutat sembla que la ciutadania està endormiscada, que no hi ha capacitat de mobilització. Aquí s'ha vist que una vegada més, i per sort, estaven equivocats. Moltes gràcies, plataforma. I gràcies. També entenem, quan ha acabat l'exposició el senyor Guasch, el primer que han parlat els tres companys del grup municipal d'Esquerra és que enteníem que amb justa correspondència el grup del PSC havia de retirar la seva moció. En primer lloc, perquè la seva moció es va presentar com una contramoció. Si no hagués hagut la moció anunciada, presentada i finalment retirada de votació per part de la plataforma, no hauria hagut aquesta contramoció. Però és que, a més, és inaudit que un govern, qualsevol govern, en aquest cas el govern municipal de Lleida, doncs reformuli una proposta seva a través d'una moció. Això és inaudit. Si té el govern i, a més, té el suport d'una majoria suficient amb Ciudadanos i PP, només cal agafar i prendre la decisió, com altres vegades han fet i en altres temes, de tirar pel dret. Però és que també és inaudit que el govern digui que aquesta moció, quan sigui aprovada, que calculen que serà aprovada, serà una formulació d'al·legacions a un procés que el propi govern té l'autoritat per aturar. És inaudit. És allò de... Jo mateix, a mi mateix m'esmeno, no? Perquè això doncs resulta que tindria un sentit si efectivament, com ha manifestat, i no hi coincideixo ni de bon tros, la senyora Mínguez, la moció recollís l'esperit de la moció de la plataforma. Perquè no la recull, no el recull l'esperit de la plataforma. Perquè la moció demanava la retirada del plec de clàusules i vostès no plantegen la retirada del plec de clàusules, vostès plantegen la modificació del plec de clàusules. Per tant, que el que vostès faran és reformular el plec de clàusules, canviar-lo, però no treure'l de la via que s'havia endegat. I que a través d'aquesta via de les al·legacions, insisteixo, és la quadratura del cercle, l'autoesmena sobre una proposta pròpia, que a més té la complicitat de Ciudadanos i PP, doncs pretenguin donar pàtina i imatge d'una cosa que no és. Tampoc no recull aquesta moció l'esperit de la moció de la plataforma quan continuen en la intenció de privatitzar un espai públic. Cert, no és l'espai públic que ara està en l'ISA, però és un altre espai públic. És igual que sigui el Joc de la Bola, a la Mariola, a la Bordeta o a Llívia. La privatització d'espai públic és privatització d'espai públic en qualsevol lloc. I, per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres ho considerem del tot inacceptable. Tampoc no recullen l'esperit de la moció de la plataforma perquè no es comprometen a fer dotacions pressupostàries. És clar, no es comprometen a fer dotacions pressupostàries perquè vostès mateixos han dit que mantenen la idea de recórrer a la privatització de l'espai públic. I no recull tampoc la moció del PSC l'esperit de la moció de la plataforma perquè no posa termini ni al procés participatiu ni a l'execució de les obres. Fixin-se vostès quina diferència, per tant, tan abismal entre una moció i l'altra, i, sisplau, no diguin més que recull l'esperit de la moció de la plataforma, perquè no és ni de bon tros cert. A més, la moció que presenta el PSC no assegura que s'escolti la voluntat popular, ni tampoc amb l'esmena presentada pel senyor Vilella, perquè no diu, només diu que es debatrà en comissió i en ple. Però això no garanteix que quina sigui. És igual, però ja comptem vots, 14-13.
Per molt que vagi a comissió o a ple, no garanteix que s'escoltin les demandes dels veïns. Ja ho han vist altres vegades, el canvi de sentit de vot, no mitja hora abans, sinó durant la votació mateixa. Per tant, no ho garanteix. Per tant, jo sentint-ho molt, vostès han donat molta cova a la plataforma, però a l'hora de la veritat els estan venent una cosa per l'altra. Per tant, aquesta moció, això, ni amb l'aportació del PP no ho garanteix. De fet, la moció és una excusa per no canviar les intencions del Partit Socialista i els seus socis. I constitueix una greu desconsideració cap als veïns de la zona i cap a la ciutadania de Lleida en general. Uns veïns de la zona que no han disposat d'espais públics d'ús lliure per al lleure i també constitueix un clar abús, des d'aquest punt de vista, de la seva posició de força, la posició de força del grup socialista, ja que els permet fer allò que en diríem, i és una expressió que sap molt bé el senyor Ros, que m'agrada utilitzar, una alcaldada. Ja ho van... Ha passat ja bastant del temps. Bastant, sí, hi ha altres que també han passat del temps. Ja van aplicar aquesta mateixa alcaldada en el procés previ. Primer que res, amb un acord amb nosaltres mateixos en què ens van assegurar que hi hauria un procés participatiu que no hi ha sigut. Per això van votar en contra en el seu moment, com molt bé han recordat des de la bancada de la CUP. I també instrumentalitzant l'associació de veïns, que s'ha vist entremig d'un foc creuat que, per sort, el bon criteri de la plataforma ha sabut veure perfectament del que es tractava era de no haver enfrontament entre veïns. I també l'han aplicat quan resulta que ja han posat en aquest acord un agent econòmic que podria ser que acabés licitant, perquè això a més ho diu el plec de clàusules, que les idees hi va participar una empresa que té una seu social veïna en aquell solar i que podria perfectament licitar, no hi ha cap limitació perquè licités, i que alguns s'intueixen que és que tindrà intenció de fer-ho. Per tant, des d'aquest punt de vista, ha hagut també un vici en el procediment. I tot plegat, i per acabar, fa que des del nostre punt de vista no tingui cap mena de sentit, primer que res, la finalitat que té aquest plec de clàusules, per tant, que continuï vigent el procediment i, per damunt de tot, que tot això no serveixi més que per a sembrar la discòrdia en comptes de l'acord i, sobretot, intentar evitar un procés participatiu. En aquest ple, senyor alcalde, vostè passava en aquest ple un decret d'alcaldia en què donava compliment al pagament d'una sèrie de despeses per al procés participatiu dels pressupostos. També, i encara no sabem el cost, se va fer uns tríptics per a informació, jo diria que propaganda, de la zona del Parc de les Arts, per dir-ho així. És a dir, que s'han gastat diners per a un procés participatiu en determinades coses i, en canvi, no s'està disposat a gastar diners en un procés participatiu en una cosa tan important com és el compliment de la voluntat popular. Per tot plegat, senyors del PSC, senyora Mínguez, li reiterem, sisplau, retirin la moció perquè sigui la millor cosa que podíem fer. Si no, sentint-ho molt, haurem de votar en contra. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Vega.